Segurament en algun moment d'aquest tercer cap de setmana de juny hauran sentit la música del sac de gemecs, un instrument tan característic que a molts en recorda aquells paratges verds, aquelles muntanyes interminables i aquells horitzons infinits, i que per a d'altres és la seva passió. És el cas de l'associació El Tiler i de tota la gent que segueix cada any el Cornamusam. Avui a l'Ambidentitat descobrim el Cornamusam. El Cornamusam bàsicament, originalment, sorgeix per, d'una banda, intentar doncs, promocionar l'instrument sac de gemecs, l'instrument la cornamusa catalana, d'una banda, perquè en aquell moment, com va sortir, ara ja farà 24 anys el festival, faràs 25 de fet, el proper, en aquell moment doncs, hi havia molt pocs sonadors, l'instrument s'estava recuperant, en primer lloc era promocionar l'instrument i per altra banda doncs, fer conèixer sobretot a la ciutat d'Olot i que és la província de Girona en general, doncs, altres cornamuses del món. El Cornamusam és el festival de músiques d'arrel dedicat a la difusió i la promoció del sac de gemecs i la seva música, així com la mostra d'altres cornamuses d'arreu del món. Fa 24 anys va néixer de la mà d'una iniciativa del Tiler, que des de l'any 1992 ha impulsat la seva organització. Es tracta d'una entitat que, tot i que ha dut a terme altres esdeveniments i s'ha erigit com una plataforma de suport a actes culturals i sobretot musicals, té com a principal funció l'organització del Festival Internacional de la Cornamusa d'Olot. Originàriament, de fet, va sorgir una mica per intentar recuperar totes aquestes músiques de la Garrotxa i, de fet, és una entitat que va dur a terme. En aquell moment no es feia, per exemple, el ball de l'Àliga de Sant Ferriol, es va recuperar a nivell de barri i ara ja, doncs, caminen ja, diguéssim, no s'ha tornat a perdre, segurament no es fa com nosaltres ho vam començar a recuperar, però diguéssim que l'Àliga continua sortint a ballar, per tant és una de les coses que va fer l'entitat, però actualment sí, per coses aquelles de que bueno, tothom es va embolicant amb altres temes, l'entitat de fet s'ha acabat ocupant de l'organització del Festival Cornamusam. El tercer cap de setmana de juny s'ha dut a terme el Cornamusam 2015, tot i que no sempre ha sigut així, perquè el festival ha anat canviant de data i en els darrers anys es feia a principis de juliol, igual que ha anat evolucionant i creant-se una imatge i una tradicionalitat que és coneguda i consolidada arreu de Catalunya. Això sí, el Cornamusam ha mantingut al llarg de la majoria d'aquests anys uns elements que li són propis, com la tocada d'inici, el Ball de la Cabreta o el Premi Ratafia Rosset. En primer moment ni existia la tocada d'inici ni existia la cabreta com a element de faràndula identificador del festival. El que ha anat abusant en diferents activitats, sobretot arribar a tots els públics. El fet de la tocada d'inici és com un acte solemne on donem tota la importància a aquell sacaire, aquell sonador de sac que està allà dalt i que està, doncs, d'alguna manera dignificant l'instrument, no? I per altra banda, doncs, el fet de tenir l'element de faràndula a la cabreta és arribar als més petits, també. I a partir d'aquí hem anat buscant formacions internacionals que representen diferents tipus de cornamusa i sobretot en aquest any, per exemple, era una proposta arriscada realment, perquè és una música que realment no tothom s'hi troba doncs, còmode. El que passa és que creiem que això molta gent, o alguna gent que no li va acabar de convèncer, per exemple, és una oportunitat de veure un tipus de música i un tipus de cultura que normalment no veurem i segurament potser no tornem a veure més per aquí. Per tant, és donar aquesta oportunitat a la gent de la Garrotxa d'Olot, sobretot, a poder veure aquest tipus de formacions. De divendres a diumenge d'aquesta tercera setmana de juny, el sac de gemecs va envair la ciutat d'Olot, amb diverses activitats sempre culturals, com tallers de ball i concerts d'artistes de renom internacional en la música folk. L'iranià Saed Sambezadeh
un dels músics folk més populars del món, va oferir un concert de música tradicional del seu país amb un repertori exòtic, amb el qual va demostrar el seu virtuosisme amb la cornamusa. I va deixar ben sorprès al públic olotí. Era una aposta arriscada, però penso que en alguns moments del Cornamusam això ha estat així. Ja recordo Christian Enegi en Barón, que van una formació francesa que realment era una mica complicada, perquè és una formació de viniu i una formació de cornamusa i viniu que realment és dura també d'escoltar, i en aquell moment també era arriscat. També vam el síntesi, recordo, un grup macedoni que també era una proposta relativament arriscada. El que passa que és un tipus de música que la gent que ve al festival sap d'alguna manera que hi ha una garantia. És un festival que sempre ofereix, almenys jo ho penso, una qualitat important. Divendres, Jordi Rosàs va pujar fins al balcó dels Espans de Sant Esteve d'Olot, des d'on va tenir l'oportunitat de donar el tret de sortida al tradicional festival, en un emplaçament únic i característic de la capital garrotxina. El festival va acabar el diumenge a la tarda amb un concert de la Cobla Mitja Lluna, que va tancar un cornamusam que s'ha erigit en una referència. Olot Televisió i La Xarxa van fer connexions en directe al programa Unmón.cat, on es va poder veure per totes les televisions locals de Catalunya un trosset d'aquest exitós festival. Aquest diumenge, molt interessant el fet de poder fer la emissió en directe. El grup que hi havia, la Cobla Mitja Lluna, és una formació especialment important pel fet de que són joves intèrprets d'instruments tradicionals, i realment es va sorprendre molt com sonaven. Tenen un gran futur per davant, segur, perquè sonen impressionant. El fet de fer el concert del Parc Nou també és una mica en la part aquesta d'aposta per grups de nova formació, joves, a nivell de plataforma, diguéssim. El Cornamusam, a part de trobada de sacaires de catalans, de sonadors de sac de gemecs de Catalunya, a banda dels músics internacionals que venen als grans concerts, diguéssim, també ha de ser una plataforma per a aquelles formacions catalanes que estan emergents, no? Estan sortint. Crec que és important, i el Parc Nou doncs és una mostra d'això. L'any que ve complirà 25 anys, amb la il·lusió del primer dia i amb la intenció de celebrar-los. Espero que sigui especial, esperem, a veure, ja tenim algunes coses pensades. El que passa, no està lligat del tot, evidentment, perquè acabem de passar una, però sí que realment 25 anys s'haurien de celebrar. També depèn una mica del pressupost, de veure com tot pot anar encaminat, diguéssim, cap a una programació més potent. Serà un cornamusam, evidentment, amb un esquema similar, però intentarem doncs que millorar tot el tema de difusió i celebrar-ho tant com puguem. Aquest 2015, tot i el canvi de dates, l'afluència de públic al cornamusam ha estat satisfactòria per a l'organització. Nosaltres estem contents, el que passa que hi ha hagut el canvi de dates, també, com sabeu, es feia el primer cap de setmana de juliol. Ho hem avançat per motius de tenir doncs, més components dels ministres de l'Escola de Música aquí, que alguns estan amb l'Esbart Marboleny i són fora, marxen amb intercanvis. I per una banda això, i per l'altra doncs, també no coincidir tant amb el festival que Ondarius, que es fa a Girona, aquelles mateixes dates, i pensàvem que segurament milloràvem alguna cosa.
segurament algú, algú no se n'ha acabat d'assabentar del festival i potser hi ha hagut, potser ha hagut una mica menys de públic en les activitats de carrer, com per exemple tocar a Inici i el primer Ball de la Cabreta, però en canvi doncs, el dissabte a la tarda el que és la Cercavila i el Ball de la Cabreta i tot això penso que estava molt bé. El Festival Internacional de la Cornamusa d'Olot tanca una 24a edició farcida d'activitats, amb les idees clares i amb dos factors que fan que estigui ja consolidat, tant en la vessant social com en la qualitat del producte. És com una entrada d'estiu, la gent ho relaciona amb una entrada d'estiu festiva, el fet d'haver-hi l'element faràndula a la Cabreta, per la mainada és el, diguéssim, s'acaba l'escola, ve sobre la Cabreta. A nivell de carrer, jo crec que està consolidat en aquest sentit, no? La festa, no? Potser, segurament. I a nivell de concerts, és el que dèiem una mica abans, és el fet de que la gent té la garantia que el concert del festival, el concert internacional, està, això que diem, està assegurat, no? És una garantia de que està assegurat. Un cop allà poden passar, que et pot passar que t'agradi més, t'agradi menys, ja dèiem, no? Però està assegurat. El festival és un festival, parlàvem l'altre dia amb el Cesc Sans de Valls i deia, és un festival petit, però és garantit.